Doncs, Satnam, benvingudes, benvinguts. Anem a la pràctica d'avui. Com ja avança el títol, anem a connectar i a equilibrar-nos amb els nostres punts lunars. Després us explico una miqueta més què és això dels punts lunars, ok? Anem a iniciar a connectar-nos a través de la dimantra. És a dir, que seu en postura fàcil. Equilibra les teves mans al centre del pit. I fes unes quantes rotacions amb els teus ombros enrere, afluixant la zona, permetent l'apertura de pit. I deixa ja els colzes paral·lels al terra, sentint la llargada de la teva columna. Des de la base, el coxis que s'arrela a la terra, i la columna que s'allarga i creix cap a la coroneta. L'enfoque de la teva mirada a l'entrecella. I una respiració que ve a l'abdomen, al pit. I aquí vas inhalant i exhalant. Deixant que la respiració vingui més lenta, més profunda. I sense aquesta connexió que t'ofereix la teva respiració pausada. Ara inhala profund. Sostén l'aire dins, allarga't, creix, creix. I exhala. De nou inhala profund. Sostén l'aire, creix. Sent l'anclatge dels isquions, la llargada de la columna, la plenitud dels pulmons. I exhala. En la propera inhalació entona di mantra, Mangala Cham mantra. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Atgurei Name, Jugat Gurei Name, Sat Gurei Name, Sri Gurudevai Name. Atgurei Name, Jugat Gurei Name, Sat Gurei Name, Sri Gurudevai Name. Atgurei Name, Jugat Gurei Name, Sat Gurei Name, Sri Gurudevai Name. Inhala profund. Sostén l'aire dins, allarga't una miqueta més, activa l'amolvant, contravano, genitals, melic, projectant l'energia cap amunt, de la base cap a la coroneta. Inhala més. I exhala. Ara posa les teves mans en guia mudra sobre els genolls, el polze i l'índex que es toquen.
els braços llargs, els palmells mirant cap al cel, els teus ulls tancats i l'enfoque de la mirada que continua en l'entrecella. I ara faràs respiració segmentada. Inhalas en 4 sorbitos pel nas. I exhala allargant la teva exhalació, intentant trigar el mateix temps amb el que has inhalat. Inhalas en 4 i exhales en 1. I vas comptant amb el mantra Satanama. Inhalas Sa-ta-na-ma. Exhala també en Satanama, però allargant en una sola exhalació. Pots ajudar-te també amb els didets, fent aquest compteig Sa-ta-na-ma i exhalant Sa-ta-na-ma. Recorda, inhala 4 sorbitos, exhala d'una vegada amb els mateixos tempos, amb el Satanama. Vinga, continua. Procura mantenir la llargada de la columna, la presència del teu cor amb el pit suaument elevat, espatlles relaxades a baix, mandíbula fluixa. Permet que la llengua reposi en el paladar superior. Aquest és un pranayama que t'aporta equilibri i paciència. I en la propera inhales profund, sostens l'aire dins, allargues, creix, activa un suau mulvant contra vanos genitals, melic endins. Exhala i respira ara de forma natural. I inhalant a poc,
vas obrint els ulls, sortint una mica de la postura, estirant les cames. Molt bé. Una molt bona pràctica aquesta de pranayama, és una molt bona eina de tenir en el botiquín. I avui va de la lluna, sí? Avui estem en la lluna de maig. La lluna de maig en la tradició budista es diu Wesak, si no m'equivoco, ara del nom, perquè és un nom així poc comú. I es diu que Buda va néixer, va transcendir i va morir en una lluna de maig. I per això hi ha molts meditadors en un dia com avui que s'ajunten per meditar. Nosaltres practicarem a través del Kundalini Yoga, que també té eines per connectar amb la lluna plena, i meditarem també sobre la lluna plena. Rebem tota aquesta energia búdica, sí? Aquesta energia de centrament, d'interiorització, de calma, de pau interior. Sí? Aquí tenim una petita representació, no? de Buda. I m'agradaria parlar-vos una mica de lo que són els centres lunars que parla Kundalini Yoga. Llavors, aquesta classe d'avui està tan enfocada per homes com per dones, que ningú s'hi senti discriminat, si al darrere d'aquesta pantalla hi ha algun home, que no es preocupi, que podrà treballar també molt bé. Però sí que és veritat que està bastant més enfocada en la dona, ja que la lluna i la seva energia està molt lligada a l'energia i als nostres cicles femenins. Okay? Es diu en Kundalini Yoga que tant els homes i les dones tenim en comú la barbeta com un dels nostres centres lunars, un dels nostres centres energètics connectats amb aquesta energia lunar, però les dones tenim 11 més. Sí? Us dic quins són. Un seria la línia de l'arco, que la línia de l'arco és aquesta línia que hi ha entre... Són temes energètics, sobretot aquesta línia de l'arco, d'orella a orella. Sí? Aquest aureola que a vegades surt en les fotos dels sants, dels gurús, seria aquesta línia de l'arco. Doncs per les dones aquesta línia està connectada directament amb la lluna. Després tenim el rubor de les galtes. Okay? I cada centre lunar emet una energia. Sí? La línia d'arco es diria que ella està en la más autèntica en este moment. És a dir, som nosaltres, sem más. Okay? Després, el rubor de les galtes. Hi ha aquí una mica de falta de control. En els llavis, en lloc de parlar, pot ser extremadament reservada. Sí? Els lòbuls de les orelles, que estimula parlar sobre els valors. Després tenim la nuca, el clatell. Ella nunca quiere comunicarse en una freqüència muy romàntica. Okay? Després tenim els pits, on desprenem compassió i generositat. El punt del melic. Ella està lo más insegura en este punto del ciclo, que està molt connectada amb el nostre úter també. Muslos internos. Ella quiere confirmarlo todo, con molta fortalesa. Les celles. Imaginativa, somiadora. I després tenim com a 10 i 11 el clítoris i la membrana interna de la vagina. I aquí diu, ella es encantadora i con ganas de reunirse con otras personas. Okay? Doncs aquests centres lunars van passant, la nostra energia es va enfocant en un d'ells, cada 2 dies i mig va canviant. Sí? Controlar això és supercomplicat, igual que tenir controlat el que són els cicles hormonals en el nostre cicle menstrual, també requereix força consciència. Doncs per identificar aquests requereix molta més, s'ha de dir. Llavors, la pràctica que tenim avui treballa sobre algun d'aquests punts lunars, però sobretot se centra tant en homes com en dones. En les dones, per exemple, en la zona d'ovaris i en la regió pèlvica, i en els homes equilibra l'energia sexual i ajuda en la pròstata. Per això us deia que no és una classe només per dones, sinó que serà una cosa que ens ajudarà a tots plegats. Llavors, començarem directament amb el Kriya. Comença estirant les cames. El Kriya exactament es diu liberando la tensión menstrual en les dones i equilibrando la energia sexual tant en homes com en dones. Molt bé. Doncs comença sortint a la del coixí i vens a sentar-te davant de l'esterilla en postura de roca. Començarem sense escalfament, ja veureu que no hi ha problema, ja estem a final del dia. Posa les mans sobre les cuixes,
Sent aquí la postura de roca, allargant la columna. I ara, a poc, estires la teva cama dreta en tot el màxim que puguis, deixant el taló esquerre en la zona del perineu, aquest muscle que hi ha entre l'anus i la vagina, depèn de l'anatomia, potser se te va una mica més cap al pubis, no passa res. I aquí tenim diferents formes. Pots posar les teves mans sota la front i quedar-te aquí, o si hi arribes bé, o si no hi arribes, també posar-te un coixí, potser aquest és massa gruixit, més finet, i posar els braços als costats amb els palmells mirant cap amunt. Intenta buscar una postura en la que te sentis completament relaxada. Tanques els ulls i deixes que aquesta energia baixi cap a les celles, cap a la barbeta, sentint aquesta pressió que fa el teu pes en la zona pèlvica. I aquí respira de forma molt suau. Si sents algun dolor o molèstia en el genoll, recorda que pots posar les mans sota la front, pots posar també punys per aixecar més, o fins i tot quedar-te amb les mans, si veus que hi ha molta molèstia. Però intenta provar a baixar, descansar en la postura, anar trobant. Sobretot evita la incomoditat. Si avui no pots estirar els braços, potser serà un altre dia. Sents també com es mou l'energia en la teva entrecuixa, un altre dels centres lunars. Molt bé, i ara inhalant vas posant les mans sota els ombros, t'allargues aquí, i ara la punta del peu de darrere que t'ajuda a aixecar la cama, a aixecar la pelvis. I de nou vens a la postura de roca, queda't aquí uns segons. I canviar ara estirant la cama esquerra. Potser ara pots provar a baixar del tot, o potser et passa a l'inrevés. Deixa que la respiració esdevingui lenta, pausada. Uns segons més. Molt bé, ara inhala, posant les mans sota els ombros, vas venir a incorporar-te a llarga aquí columna. Punta del peu de darrere, que t'ajuda
i vens a postura de roca. Queda't aquí. Si no hi ha molta incomoditat, et quedes en la postura de roca, si no, vine a la postura fàcil. I ara agafes les teves mans i faràs un massatge, com fent ones de la zona clavicular cap a la mandíbula. Fem massatge a coll i gola. Pots fer-ho només amb una mà, de dalt a baix i de baix a dalt, o amb les dues mans. Cuidado amb la pressió, que sigui una pressió suau. Tot el coll, també per darrere. Ajudant a equilibrar aquesta lluna interna, aquests moviments interns relacionats amb les nostres hormones, ajudant a equilibrar-se amb la lluna externa. Molt bé, vas parant. I ara utilitzaràs aquesta part baixa del palmell de la mà per posar-lo a les orelles i comences a fer els dits estan tancadets i comences a fer cercles i moviments a dalt i a baix acariciant les teves orelles per complet. Moviment circular i moviment a dalt i a baix. Compta si portes arracades. I les mans apuntant cap al sostre i una mica separades del cap, que només toqui aquesta part baixa de la mà. Continua una miqueta més. Molt bé, ara a poc vas parant i t'agafes del lòbul de les orelles i vas una miqueta cap a baix i cap enfora. Inhala i sostén aquí la respiració. I exhalant, deixes anar. Estires una miqueta cames. Molt bé. Torna a la postura de roca. I ara entrellaces les mans per darrere de la columna, estivant bé els braços cap a baix. I des d'aquí faràs girs amb la teva cintura. Inhala girant esquerra, exhala dreta. Mantén els braços estirats cap a baix. Inhalant esquerra, exhalant dreta. Continua amb el moviment. Pot ser un moviment més dinàmic o més lent si ho necessites. Inhalas al centre, allarga braços sobre pit, activa mulvant, recul barbeta. I exhala. Molt bé, reequilibra aquí una mica la respiració.
I vas sortint ara de la postura i vens a estirar-te panxa amunt. T'agafes dels genolls, a poc vas rodolant amb l'esquena i fes-te primer aquí una mica de balancí per fer una miqueta de massatge. Molt bé, a poc vas estirant les cames al terra i obrint-les, sí? Obre bé les cames. Les mans entrellaçades a darrere del cap i colzes ben oberts. Sent aquí el teu cos, els punts de contacte del teu cos al terra i sent també l'activació de la teva musculatura. Els talons estan clavats al terra, les puntes dels peus miren cap a tu, sent com s'activen així les cuixes i actives també el teu abdomen, el pit també ben obert. I ara des d'aquí la inhalació vens a pujar i incorporar-te amunt. Si veus que no pots flexionar també una mica els genolls i pujar o fins i tot si ho necessites amb les mans, sí? Però intenta fer aquest impuls, que avui no puc. Molt bé, i exhalant així, deixes que el cap caigui davant i et quedes aquí respirant, colzes oberts. Si la teva front arriba al terra, perfecte, i si no, et quedes aquí sentint com s'activen els abductors, les cuixes, mantén anclats els talons i respira. Intenta que no sigui el cap el que vol arribar a obre bé pit. Recorda que això no és una lluita ni amb ningú ni amb tu mateixa, és simplement un aspecte d'aprofundir la pràctica, de les teves ganes d'anar millorant a poc. Molt bé, ara inhala, ves incorporant. I ara exhalant, esquena rodoneta, medicant dins i vas baixant a poc. Molt bé, de nou respira aquí. I ara tornaràs a incorporar-te, però vens a portar el teu cos, el teu pit, la teva front, cap a la cama esquerra. Molt bé, primer impulsa cap amunt, en la inhalació i en l'exhalació baixa cap a la cama.
Molt bé, inhala, incorpora al centre. I a l'exhala baixa, esquena rodona, pots ajuntar una mica colzes per ajudar-te i molt bé. Torna a sentir el cos al terra. I et prepares per pujar, inhala a la cama dreta. Inhales pujant, exhales baixant a la cama. We are born human to experience our infinity. So that we can be neutral in totality. The world is infinite. Inhala al centre de nou. Exhala, baixant. I queda't uns segons aquí al terra. Porta els braços al costat del cos, ajunta cames. Observa quines són les sensacions. Molt bé, vas venint amb les mans al pit. Fes una miqueta de balancí. I o posant-te de costat o fent balancí de davant i darrere, t'incorpores. Molt bé. I anem a la següent asana. Et posaràs ara sobre els genolls i sobre els colzes. Les mans venen als ombros i els talons volen anar cap als glutis. I aquí comences a caminar davant i darrere de la teva esterilla sobre colzes i genolls. Compte sobretot si tens mal als genolls o als colzes, fica't una manteta a sota o si no directament evita l'exercici. Vinga, continua una mica més. Mantén els peus a dalt, les mans als ombros. I la teva mirada una mica davant. Pots mantenir els ulls oberts. Molt bé, i a poc vas parant al centre, inhala, eleva peus, cap, activa la mulvan, exhala peus al terra, mans a davant, separa genolls, te quedes sentada sobre talons front al terra. I posant les mans sota els ombros, vens a poc a incorporar-te. Equilibra aquí una mica la respiració. Vinga, un parell d'exercicis més. Pensa de sentar-te en postura fàcil.
O postura de loto. És a dir, si la postura de loto per tu és còmoda, endavant, per mi no ho és. El loto seria que els peus van un sobre una cuixa, aquí ja seria amb el semiloto, i per fer el loto complet hauries de posar l'altre peu també aquí sobre, sí? Jo només en algun moment ho aconseguir fer. Vale? Si no, anem a posar-nos en postura fàcil, si vols que és molt complicat. I amb les mans, el que es tracta ara és de fer un balanceig davant i darrere, pots ficar també punys, aixecant un costat i l'altre, com un balanceig, com si volguessis moure't també sobre la teva esterilla, davant i darrere. Vols caminar estant en la postura de loto. Pots fer-ho també sobre la llargada de l'esterilla per tenir més espai. I vas arribant i vas a darrere. Continua una miqueta més. Molt bé, i a poc vas parant i inhalar aquí. Allarga des de la coroneta, estira braços, activa mulvan, projecta l'energia amunt i exhala. Reequilibra una mica la respiració, descansa. Molt bé, i ara vas estirant les cames i anem a un últim exercici. Anirem a fer la plataforma panxa amunt, caminant, sí? Ahí, tota una combinació. Molt bé, seus amb les cames estirades a davant, les mans a darrere dels ombros, el mateix, si hi ha problemes de canells, pots fer servir el puny. I ara, des d'aquí, activant molt l'abdomen, les cuixes i posant també a treballar els teus glutis, eleves pelvis amunt. Sí, la teva barbeta recollida, mirant les puntes dels peus i comences aquí a caminar amb els teus peus, obrint, tancant, mantén l'activació de la respiració abdominal. Vinga, activa la força, un poquito aquí. Mantén el pit obert, activat. Una miqueta més encara. Intenta que la pelvis no baixi, mantén-la dalt. Uns segons més. I vas parant al centre, inhala, eleva pelvis, activa mulava, obre pit. I exhala, vas baixant a poc. Queda't uns segons aquí. Braços als costats. Postura de savasana. Reequilibra aquí una mica la respiració. I ara, a poc, t'aniràs girant panxa baix. Anem a fer una relaxació especial que ens ajuda també a equilibrar aquests punts lunars. Et posaràs, com et deia, panxa baix sobre la barbeta. Els teus braços als costats, amb els palmells mirant al cel. Sí? I aquí busques una respiració suau, lenta. És important que estiguis sobre la barbeta, sí? La barbilla. I com sents ara, tenim el mantra que ens acompanya Satanama.
Mentalment aniràs resseguint el mantra, deixant que el polze toqui la punta de cadascun dels dits. Sa, ta, na, ma. Però estàs en complet silenci. Busquem una relaxació profunda a través d'aquesta meditació que ens ajuda a equilibrar els nostres punts lunars. És molt aconsellable les dones, però també pels homes, per què no? Tot i que el manual diu solo para mujeres, però si estem connectant amb la barbeta, els homes també tenen la barbeta. Si en algun moment sents que t'envaeix la son i necessites girar el cap, també està bé. Deixar el mantra i deixar tot el cos relaxat. Segueix, encara que siguin les primeres repeticions.
I a poc comences a fer respiracions més profundes. Et vas girant un momentet panxa amunt per sentir la teva esquena, la teva columna. Des d'aquí anar movent dits de peus,
mans. Girant el teu cap una mica a dreta i esquerra. Vas estirant, barallant, creant els teus moviments. I vas fregant mans i plantes dels peus, recollint els genolls al pit. I o posant-te de costat o fent balancí vas venint a incorporar-te. Molt bé. A poc vas venir a sentar-te en postura fàcil. Com hem dit durant tota la sessió d'avui, estem equilibrant els nostres moviments lunars, també amb la luna externa, i avui estem amb aquesta bonica lluna plena de maig. I farem la meditació de Saresasa, que és la meditació per excel·lència de Kundalini Yoga, amb la lluna plena. Avui farem la versió de la vall de serps. Sí? Jo la vaig aprendre així. Us explico, començant des de la base. Cadascuna de les nostres mans és una serp que va venint a entrellaçar-se entre elles, que van ballant en busca d'aquesta lluna plena que visualitzes, imagines a sobre teu. El color que tu vulguis, platejada, daurada, lila, com tu la sentis. I un cop les serps arriben a tocar aquesta lluna, baixen de nou pel centre i van esforçar-se amb aquest llac que representa el nostre segon chakra, aquest llac de les emocions, de la creativitat. ¿Sí? Vamos allá. La primera frase és amb el Saresasa, aquest primer moviment, i el segon moviment amb el Hare Haha, per aquells que no coneixeu aquesta meditació i el mantra. Molt bé. Mans sobre els genolls, esquena llarga, com sempre. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram. Deixa la fluidesa del teu cos. Sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 ram.
sa re sa sa re sa re sa ram. Hare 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 Ram. Sa re sa re sa re sa ram. Hare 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 Ram. Sa re sa re sa re sa ram. Hare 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 Ram. Sa re sa re sa ram. Hare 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 Ram. Sa re sa re sa ram. Hare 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 Ram. Sa re sa re sa ram. Hare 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 Ram. Sa re sa re sa ram. Hare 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 Ram. Sa re sa re sa ram. Hare Hare Ram. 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 Sa re sa
Sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Sare sa sa sare sa sa sare sa sa saram. Hare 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 Ram. Hare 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 Ram. Deixa les mans sobre els genolls. L'energia d'aquesta lluna plena que connecta amb cadascun d'aquests centres lunars, la línia de l'arc, d'orella a orella, les teves galtes, el teu coll, la nuca, els lobus de les orelles, els pits, la teva entrecuixa, el teu clítoris i les membranes vaginals. I recorda, la teva barbeta, el principal centre lunar d'homes i dones. Ara, per un moment, posar les mans al ventre baix, deixa que els polzes es quedin a l'alçada del melic i la punta dels dits índex direccionats cap al pubis. Fent aquí Yoni Mudra, un mudra que connecta amb el teu úter. Tinguis o no tinguis úter si ets una dona. I si és un home, connecta amb el teu segon chakra.
com segur sou majoria de dones. Connecta amb aquesta cova, ja sigui física, energètica. Aquesta cova on es recullen totes les teves emocions que necessiten el teu moviment, que siguin unes emocions fluïdes. I beneixes aquí la teva creativitat. Avui també és un dia on moltes dones s'ajunten per fer benedicció d'úter, per sanar els nostres úters, sanar els úters de les nostres ancestres, que han patit de violència externa i sobretot interna, la nostra pròpia violència. Dedica't aquí a aquestes respiracions, sentint com l'energia de la lluna aporta pau a aquesta zona energètica creativa. Deixa ara les dues mans, l'esquerra sota, la dreta sobre, sent aquí. I si estàs en el cicle de menstruació ara en aquest moment, o en un premenstrual, deixa fluir. Aprofita aquesta menstruació per alliberar de tensió, d'emocions que t'hagin pogut bloquejar. Si estàs en un moment ovulatori, aprofita aquesta creativitat que es desperta. I si estàs en un moment de premenopàusia o menopàusia, connecta amb la teva saviesa, amb la teva intuïció. Cada cicle menstrual, cada cicle vital, ja siguis home o dona, té la seva importància i predomina la seva energia. Sigui quina sigui la teva situació, connecta amb tu. Inhala i exhala. I equilibra les mans al centre del pit. Ens preparem per tancar. Que l'Etern Sol t'il·lumini, que l'amor t'envolti i que la llum pura interior guia el teu camí. Sat-Nam. Sat-Nam. Moltíssimes gràcies. Espero que hagueu gaudit d'aquesta pràctica, que hagueu pogut connectar amb aquesta energia de la lluna i ens veiem a la propera. Sat-Nam.